Ahir, la Maria Àngeles us va explicar un conte. Qui se'n recorda quin conte era? El de la rateta presumida. Presumida, sí, la rateta presumida. Qui se'n recorda? Què és el que va trobar? M'estava escombrant. Estava escombrant. Què escombrava? Les cales. No, com ho diria ella? Les brutícies que hi havia. Les brutícies que hi havia on? En les escales. De on eren les escales? Del passeig, del parc... De casa. Ah! Estava netejant les escales de casa seva i es va trobar una moneda. I a veure si se'n recorda... Lia, què va fer amb aquesta moneda, la rateta? Es va comprar un llaç. Un llaç? Per la cua. Per la cua. I de quin color se'l va comprar, tu saps? Vermell. De color rosa. Escolta, hem dit que no parlàvem tots alhora. Ja sé, de color vermell amb puntets negres. Ah, tu creus que era vermell amb puntets negres? Doncs podria ser, no? Es va trobar, es va esperar i va trobar... Un gos. I Max, tu te'n recordes qui va passar primer? El gos. Li va dir? Que em volies casar amb mi. I què li va dir la rateta Max? No. Qui va passar després del gos, Alessandro? Un gall. Un gall. I quin soroll feia el gall? I què li va dir a mi? La rateta què li va demanar també? Que surt. Massa potent. Ah, que és massa potent, quiquiriquí. I es volia casar la rateta amb el gall? No, no. Amb el gat es volia casar. Bonica. Ah, la va trobar bonica. Sí. I què li va dir? Tots els animals li van dir bonica. A tots els animals li van dir bonica. Com feia el bou, era? Més fort, no, que la vaca? I amb aquest sí que es va casar? No. Per què no es va casar amb el ruc? Perquè feia I què més va passar? El porc. I el porc sí que li va agradar. No! A veure... quina por! Em penso que estem en un corral de porcs en comptes de l'escola, eh? I no li va agradar. I qui va passar després? Un gat. Un gat. Mira, se'n recorda el Matías. I li va dir què? Que sí. Però llavors aquest gat, que em sembla que era molt espavilat, Ivet, es van casar? Sí. I què va passar, Ivet, quan es van casar? Quan es van casar, jo estava fent les filades de que li va dir a la Jovet. Va tirar l'olla i se la va menjar. I com acaben els contes? I vet aquí un... Gat. Vet aquí un... Gos. Que aquest conte... Gat.